algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. Les conseqüències de la derrota catalana del 1714 davant de la monarquia borbònica es van fer evidents en molts aspectes i alguns de ben coneguts. De fet, el decret de nova planta del 1716 és tot un llibre d'instruccions per acabar amb la nació dels catalans. L'article 1 del decret ja és tota una declaració d'intencions. Habiendo con la asistencia divina y justicia de mi causa pacificado enteramente mis armas ese principado, toca a mi soberanía establecer gobierno en él. Les principals institucions polítiques catalanes van ser suprimides. Els càrrecs polítics, judicials i militars foren designats pel rei castellà. Les universitats tancades, excepte la de Cervera. L'organització territorial conformada en les vegueries es va adaptar al model castellà dels corregiments. Fins i tot els comuns i les universitats, que és així com es deien també les cases de la vila, van ser rebatejats amb el nom castellà de ayuntamientos. I ja no diguem la persecució de la llengua i la cultura, i encara més greu, els milers i milers de víctimes i represaliats. Però el que potser no es coneix tant és l'obsessió persecutòria contra la normalitat de la vida civil. En aquest sentit, també es van fer un fart de legislar. Com a poble vençut, els catalans no tenien dret ni a un minut d'esbarjo. I el més greu és que el que va començar Felip V ho van mantenir i multiplicar els seus successors. La cultura popular catalana era una anomalia en un territori que havia de ser un reflex únic i absolut de Castella. Sempre parlem de Felip V, però Déu-n'hi-do els monarques posteriors, com el seu fill, Carles III, conegut com el mejor alcalde de Madrid. El 1765, per exemple, es legisla per prohibir a Barcelona cap festa o celebració a partir de la posta de sol. 6 anys més tard s'aboleixen totes les festes de foc. El 1777 es decreta que durant la Setmana Santa no es pot fer cap activitat de caire festiu durant les processons. Es podia pregar i res més. Cap ball, cap dansa. El 1780 es prohibeixen els balls de gegants. El mateix any també es limita l'activitat dels trabucaires. Al final, es prohibeixen també les disfresses, les màscares i fins i tot cantar al carrer. Ni tan sols la canalla se'n va salvar de l'afany prohibicionista contra els catalans. Al 1775, el governador militar decideix de prohibir que ningú no pugui fer volar estels a Barcelona. Ni les persones grans ni la canalla petita podia fer volar cap mena d'estel. Oficialment, la prohibició era per evitar que ningú no es precipités des de dalt dels terrats. Però la realitat és que les clavegueres de la monarquia sospitaven que els estels també servien com a mitjà per intercanviar missatges subversius. Sigui com sigui, el simbolisme d'aquesta prohibició és enorme. L'edicte del governador militar deia: «Ordeno y mando que persona alguna de cualquier estado o condición que sea no pueda del día de la publicación de este edicto en adelante hacer volar cometa, grúa ni otra cualquier parte de ella, ni consentirlo a ninguno de sus domésticos o dependientes, bajo la pena de 3 libras por cada vez que se hiciera lo contrario». Cal destacar que el 2014, any del tricentenari dels fets del 1714, un nombre molt important d'escoles catalanes van voler celebrar el Dia Internacional dels Drets Humans fent una volada col·lectiva d'estels i globus, amb missatges de llibertat dels alumnes. A Valls, aquesta activitat, que es va fer al pati, va ser un èxit absolut amb la participació de centenars d'alumnes de primària de les escoles de la ciutat. Els nostres nens i nenes van deixar anar els seus globus que pujaven cap al cel amb els seus missatges de pau i solidaritat. Va ser, aquesta commemoració, una manera extraordinària d'explicar uns fets històrics des de la reivindicació de la llibertat i els drets de les persones i en contra de les nombroses situacions injustes que Catalunya ha hagut de patir des de la derrota del 1714 ençà. Injustícies que encara avui, desgraciadament, i com és més que evident, continuem patint com a poble. Així doncs, caldrà reivindicar, caldrà seguir lluitant i caldrà seguir explicant cada dia qui érem, qui som i allò que volem ser. Això és el que ens agrada fer, estimada audiència, en aquest espai.
Benvolguts oients, ens retrobem ben aviat aquí a Radio Ciutat de Valls amb una nova història dels Països Catalans, que acabo de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.